Hola, sóc la Laura Montero i dilluns del que parlarem és de les dificultats més freqüents que solem trobar les dones en els primers moments de les lactàncies i les criances dels nostres fills. Hola, soy Carmen Barrionuevo, llevadora de la SIDA y la NOIED, y el martes 6 de octubre haré una charla online de 2 a 3 sobre la calidad y composición de la leche materna. Espero que os guste. Hola, soc Gemma Olivera, llevadora de la SIR de Mollet, Metropolitana Nord, i et convido a la ponència Allatar en temps de pandèmia. Repassarem el que diu l'evidència emergent i els últims estudis publicats. En el tema allatament i criança, farem un recorregut de l'allatament i la criança des dels inicis de la vida del nadó fins a nens que alleten sent una miqueta més grans. Parlarem de temes com el tàndem, com l'alcollit i altres temes. Hola, sóc la Irene, una de les llevadores de la Mútua de Terrassa i participo en la Setmana Europea de la Lactància Materna que organitza la CL, amb una xerrada sobre la importància de les primeres hores de vida del nadó per tenir una òptima lactància materna. Hola, sóc la Mariona, de la SIR Mataró. La meva presentació serà la introducció a l'allatament matern. Hola, sóc Esther Iglesias, llevadora de la SIR de Cerdanyola-Ripollet. Aquest dijous, dia 8, farem una xerrada de posicions d'allatament i problemes de la lactància. Apunteu-vos-hi. Bon dia, em dic Roser Gol, sóc llevadora i treballo a Badalona i el dia 9 d'octubre, setmana de la lactància materna, parlarem sobre la importància de l'allatament per salvar el planeta.